Benvinguts al tutorial que us explicarà com podeu fer cerques avançades en la base de dades MLA. Si no heu vist la guia de la cerca bàsica, us recomanem que la mireu abans de veure aquest vídeo. La base de dades permet fer cerques avançades amb diversos camps per aconseguir una cerca més específica. Per a fer servir la cerca avançada en camps, feu clic en l'enllaç Cerca avançada sota el camp Cercar. Escriviu els termes de cerca en el primer camp de la pantalla de cerca avançada. Trieu un camp de la llista desplegable opcional. Seleccioneu un operador booleà per a combinar les dues entrades del camp Cercar. Repetiu els passos 1 i 2 per al segon conjunt de camps de cerca. Si necessiteu més fileres, podeu fer clic en el botó Més, de la mateixa manera que en la cerca bàsica, i podeu seleccionar una de les opcions de cerca disponibles. En aquest exemple, però, no les farem servir. Feu clic en el botó Cercar i apareixerà la llista de resultats. Com ja havíem vist en la cerca bàsica, podeu limitar i filtrar els resultats en la columna de l'esquerra de la pantalla Depurar els resultats. I amb les icones corresponents els podeu guardar, enviar per correu electrònic, citar o exportar. Així acaba el tutorial de la cerca avançada de la base de dades MLA. Esperem que vos siga útil.